El diputat d'Esquerra, Joan Tardà, presenta a Vilafranca l'exposició Lluís Companys, polític fins la mort, que es pot veure al vestíbul del Casal. Ahir a la tarda s'inaugurava aquesta exposició que, promoguda per Esquerra Republicana de Catalunya, vol donar a conèixer la figura del qui va ser president de la Generalitat. De fet, com va comentar el diputat al Congrés de Madrid d'Esquerra, Joan Tardà, és l'únic president democràtic assassinat en l'Europa d'entreguerres. Tardà remarcava que, de fet, l'exposició vol també fer el que no ha fet la democràcia espanyola, recuperar la memòria de totes les víctimes del feixisme. Lluís Companys es troba encara a l'espera de l'anul·lació del seu judici. En Lluís Companys encara avui dia no ha estat reparat. És el símbol de la Catalunya antifeixista, de la Catalunya que vol continuar sent una nació. És l'únic cas a tota Europa en què un president ha estat afusellat i avui dia encara es nega per part de l'administració espanyola l'anul·lació del seu judici. La qual cosa ens fa avinent que aquesta democràcia espanyola encara és una anomalia en el món. Al llarg de les explicacions i imatges que es poden veure en els plafons de l'exposició es vol mostrar també pedagògicament les qualitats personals i polítiques de Lluís Companys. En aquesta exposició s'hi pot trobar de forma molt pedagògica l'explicació de la personalitat i la trajectòria del president Lluís Companys, que és un exemple de conseqüència, d'honradesa polítiques i de saber supeditar els interessos personals als interessos col·lectius. De fet, és la demostració que hi ha persones tan dignes com per fer posar al davant dels interessos personals allò que se'n diu les idees. En aquest cas, les idees republicanes, les idees esquerranes i les idees patriòtiques. L'exposició, que es podrà veure a Vilafranca fins al 27 de febrer al vestíbul del Casal, s'ha pogut veure ja en diferents indrets dels països catalans. De fet, des d'Esquerra consideren que quan falta un mes per celebrar els 80 anys de l'esquerra independentista dels països catalans és un bon moment per reivindicar i recordar la figura del president Companys.